L'Edu Baró és un dels 3 nois que ha penjat la pancarta amb el lema Sopa de venuts. Què vol dir això? Que són uns venuts. Es deixen vendre per cantar en català. Però escolta'm, Sopa de Cabra, a qui pertanyia? No sé. És a dir, per ser venut d'algú abans has de pertànyer a algú, no? Sí, per vendre't has de pertànyer a algú primer. Oh, ells són anarquistes i són uns merdes. Per què? Per què? Les seves declaracions ho demostren. Però Sopa de venuts, per què? Perquè canten en castellà, per les No, declaracions? no. A mi m'és igual si cantessin en català totes les cançons o totes en castellà, però les declaracions sobren. Què han dit? Per exemple, quina declaració a tu t'ha molestat? Que passen de política, passen de tot, món lliure, però de què en van? És utòpic i no. Ho entens? És la meva opinió. O sigui, la gent que passa de política per tu són uns venuts. Sí. Avui els aniràs a veure? Home, clar, a mi m'agrada la música de Sopa. No t'agrada com són. T'agrada la música però no t'agrada com són. Exacte. Que els hi diràs alguna cosa? Sí. Què els hi diràs? No sé. Venuts. Venuts. Sí. Molt bé, moltes gràcies. De res.